els esports ja amb el nostre company Sergio Ferris, bona vesprada. Bona vesprada, Silvia. Avui comencem parlant de l'Eurobàsquet femení 2021 perquè avui, dimecres 10 de juny, s'inicia a la ciutat de València. Del dijous 10 de al diumenge 27 de juny, 16 seleccions, entre les quals es troba l'Espanyola, es mesuraran per aconseguir la glòria en l'Eurobàsquet femení que tindrà lloc a la Fonteta de Sant Lluís com a seu principal. El torneig tindrà Un format clásico en fase de Groups y Creus. La selección española debuta a partir del Snow Bores y será Bielorrusia el primer rival en el Gran Repte que supone iniciar un No Campeonato. Donde el objetivo es rendir al Máximo nivel, pero así tratar de arribar a la lluita por las Medalles. Nuestra la selección se estrena contra Bielorrusia y seguro que va a tener un papel protagonista durante todo el Eurobásquet. Continuant pel fil del bàsquet, Jaume Ponsarnau deixa de ser entrenador del València Bàsquet. València Bàsquet i l'entrenador Jaume Ponsarnau no continuaran la seva relació professional una vegada finalitzat el contracte del tècnic català per a dirigir el primer equip masculí. En les seues tres temporades com a entrenador, Ponsarnau s'ha convertit en el primer tècnic de la història que ha classificat a la plantilla masculina per a tres semifinals de la Lliga Endesa consecutives, a més de sumar el setè títol a l'historial del club en guanyar l'Eurocup 18 de neu. En competicions continentals, Jaume marxa com l'entrenador amb més victòries a Europa i manté el rècord de victòries consecutives en competició continental, amb els 15 triomfs que va encadenar en l'EuroCup guanyada fa dues temporades. Lo primero que deem que és un dels mejores físs de Euroliga. i esta és una de més coses, el llevant unió esportiva cercarà el bitllet per a la final del play-off de la Lliga Nacional de Futbol Sala el proper diumenge a Paterna. El somni haurà d'esperar fins al diumenge en paterna. El llevant Unió Esportiva buscarà certificar el seu passe a la final del playoff pel títol de la Lliga Nacional de Futbol Sala. Els de Diego Ríos van caure en els penals després d'una trobada que van dominar de principi a fi i que un gol en els instants finals va acabar portant el xoc als penals on la sort no va caure del costat dels locals. Sabíamos que, que era un partido muy difícil. Era un equipo que ha demostrado que está aquí por méritos propios. Ha ganado el pozo a raíz de trabajo y constancia. Y sabíamos que veníamos a eso, una batalla. Ha caído de su lado, pero tenemos el factor pista, tenemos el último partido en casa. Tenemos que creer, que confiar y vamos a ir con todo. Y por último, se entreme en la Academia de Fútbol del Valencia Club de Fútbol. En concreto, en la Escuela Femenina, porque la dirección ha decidido en los últimos 10 desvincular a Sisanta jugadores. Criba es la parábola. El Valencia Femení despedís a 65 jugadores de la Escola, excepte el primer equipo, que la Academia, ha bajado una categoría después del descenso de la Liga Reto. Por eso el club ha volvido a reducir membres miembros de ese equipo. Mentre el València es remeta a tirar pilotes fora, la realitat és totalment diferent. A part de deixar a més de mig centenar de xiquetes fora del Valencià, la direcció ha decidit desvincular a jugadores lesionades com és el cas de Carolina Martínez. La jugadora del tercer equip es va trencar el lligament creuat el 22 de març en un partit oficial. Després de dos mesos de recuperació i set anys de lluita per la samarreta del Valencià, el club ha decidit prescindir dels seus serveis tallant així sí la seva rehabilitació. Un episodio que embruta la Imache y el Nom de la entidad blanquinegra.